Bé, bona tarda a tothom. Pretenc tenir-vos per aquí, en aquesta casa. Jo em presento, sóc el degà de la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Universitat Pompeu Fabra i avui em toca una tasca molt, que m'agrada molt, que és reconèixer i donar una sèrie de distincions i premis a alumnes que, d'alguna manera, són alumnes molt especials perquè s'han destacat en els seus àmbits, o bé contribuint per sobre del que s'esperava d'ells aquí a la nostra casa o produint diversos resultats que nosaltres volem distingir. Bé, com que tenim molts premis per donar, no faré cap mena de parlament, diguem-ne, i deixarem també que diverses persones que ens acompanyen a la taula, que són patrocinadors, en alguns casos, de molts dels premis, en uns altres casos, són premis que es fomenten de diverses associacions o diverses institucions, també ens acompanyaran per fer entrega d'aquests premis. Us vull presentar la vicedegana, Maria Gundín, que m'ajudarà aquí a donar els premis, no? Perquè ens hem de repartir una mica les tasques. No? Doncs començarem amb un premi que fem aquí a la facultat, nosaltres mateixos, que vol reconèixer treballs de batxillerat, de segon de batxillerat, dins de l'àmbit de l'economia i l'empresa. I cada any doncs, formem un petit jurat aquí a la facultat amb professors nostres. Aquest any el jurat ha estat format pels professors Albert Carreras, Cristian Fons i Fabrizio Germano. I sempre es van presentar uns 50 treballs de segon de batxillerat i hem distingit un primer premi i una menció. Doncs començarem donant el primer premi, que està guanyat per el treball de la Irene Vila Rodríguez, l'Institut Antoni de Martí Franquès de Tarragona, treball que es diu Bretxa de gènere i bretxa salarial, anàlisi de les causes i mesures per trencar-les. Doncs invito a Irene a... També invitem, si us acompanya, a la menció que honorífica a la Júlia Pérez Torrelló, de l'IES Intermunicipal del Penedès, de Sant Sadurní de Noia. La tenim a nosaltres? Sí. I tenim també un petit reconeixement al tutor del treball guanyador, el professor Frederic Solanes, també de l'Institut Antoni Martí i Franquès, i farem entrega d'un lot de llibres que són el patrocinador d'aquest premi, que és Planeta d'Agostini. Bé, el segon premi que donarem avui és bueno, premi no, és una competició que es diu Olimpíada d'Economia, organitzada a nivell local, és a dir, a nivell de Catalunya i també a nivell estatal. I deixaré que el professor Geni García ens doni les paraules sobre el premi i ja direm, cridarem després els alumnes. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. En relació a l'Olimpíada d'Economia, el que podríem dir és que és una olimpiada que es convoca a nivell estatal i que té dues fases, una local i una altra estatal. Aleshores, aquí a Catalunya, els centres de les universitats, les diferents universitats, tenim adjudicats diferents instituts i fem una olimpiada en cadascuna de les universitats. De tal forma que en la nostra es van presentar unes 25 persones i d'aquestes 25 persones, doncs, 3
van ser les que van demostrar un major nivell en economia i economia d'empresa. Això ho fem des de fa 3 cursos i el primer premi ja és anar a la fase estatal, perquè es fa en una ciutat on una universitat i la seva facultat econòmica se'ns acull d'una forma molt amable i fan molts amics, i també és una oportunitat per conèixer a les 3 persones que guanyen. En aquest curs he anat jo amb ells i la veritat és que tinc que felicitar tant les seves famílies, perquè l'educació o el resultat és el resultat del treball de la família, i també a les escoles que els han format. La veritat és que són 3 persones amb unes grans qualitats humanes i una gran ambició de conèixer i de fer i construir, que és el que podem esperar de la gent jove. Per tant, pues, moltíssimes gràcies per participar-hi, per guanyar-hi. Gràcies, Eugeni. Doncs cridem els guanyadors. El tercer premi ha estat atorgat a Pau Martínez Parera, de l'Institut Icària. Amb nosaltres. M'ha arribat. El segon premi, l'Andrea López Iglesias, de Col·legi Mare de Déu dels Àngels. I el guanyador de les Olimpíades d'Economia de la fase local d'aquest any és el Marcel Orbea Dubias, del Col·legi Sant Joan Bosco d'Horta. D'acord, a continuació passem a donar uns premis atorgats per l'associació AXIT, que és una associació de comptabilitat, una associació de comptables de Catalunya, i tenim el professor Oriol Amat, que serà l'encarregat, és el president de l'associació, serà encarregat de donar aquests premis i explicar-nos una mica de què van. Molt bé, bona nit. Abans de l'entrega de premis, simplement una explicació molt breu de què consisteixen aquests premis. Són premis casos d'empresa escrits, redactats per grups d'estudiants. El cas d'empresa és un mètode pedagògic que es va inventar a Harvard, a la Harvard Business School, fa més de 100 anys, i des d'aleshores s'utilitza a tot el món, especialment a les escoles de negoci i a les facultats de Ciències Econòmiques i d'Administració d'Empreses. Aquest premi es va constituir fa ja 4 anys. És un premi que està organitzat conjuntament per la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials de la Pompeu Fabra i per la UPF, Barcelona School of Management, i per l'Associació Catalana de Comptabilitat i Direcció. Té un jurat que té 3 components, 3 persones, que és una persona designada per cada una de les 3 institucions: la Facultat, la Barcelona School of Management i l'AXIT. Aleshores, aquests premis consisteixen en un total de 4.000 euros que es reparteixen entre 4 premis. El que passa que en aquest any s'hi ha presentat una vintena de treballs i els 4 premis els han guanyat 5 treballs, que vol dir que el darrer és ex aequo. El quart premi és un premi ex aequo, per tant, cada premi rep 1.000 euros, però el quart premi, com que es premia 2 treballs, en rep 500 euros cada un. I simplement per acabar l'explicació, dir que aquests casos d'empresa els pengem a la pàgina web del Departament d'Economia i Empresa, i alguns d'ells són casos que s'utilitzen en les classes dels anys següents. Un dels casos que ara la vicedegana doncs ens comentarà, doncs és un cas que aquests dies precisament en un programa de la facultat doncs s'està utilitzant com a material docent, i per tant doncs és una manera de treure profit i de veure, els estudiants poden veure que els treballs que fan tenen una, no solament poden guanyar premis i no solament estan penjats en un web, sinó que a més contribueixen a la vida acadèmica, en aquest cas doncs, de la universitat.
Moltes gràcies. El primer premio analiza el caso de empresa Volkswagen y está realizado por Anneke Kilka, Kim Schaffer, Daniel Manta, Ioannis Skarbaris y está valorado en 1.000 euros, como decía el profesor Oriol Amat. El segundo premio es el caso de empresa Fotoprix, realizado por Marta Lucas, Elena Malavia y Celia Merino, también 1.000 euros. El tercer premio analiza el caso Abertis y está realizado por Paul Borrellas, Alejandro Alzaharawi, Joan Caballé, Joel Fabregues, Rosa Ferrando y Ana Suárez. Y, como comentaba el profesor Oriol Amat, hay dos cuartos premios. Entonces, el primero es el caso Spotify, realizado por Juan Barenys, Mireia Falgueras, María García, Amadeu Royé y Claudia Tarradellas. Y otro cuarto premio analiza el caso Nutexpa y está realizado por Laia Parra, Juan Cano, Raquel de Haro, Ángel Delgado y Carla Díaz.
Bé, a continuació passem a donar una distinció que és molt entranyable a la facultat perquè prové d'una col·laboració que ja portem des de fa uns anys amb Càritas Diocesana de Barcelona i per l'explicació d'aquest premi i la seva entrega passo la paraula a la senyora Cristina García en representació de Càritas Diocesana de Barcelona. Bona tarda a tots, és un honor estar aquí entre vosaltres. El guardó que entreguem avui està creat per Càritas Diocesana de Barcelona per premiar el millor treball fi de grau amb millor contingut social. Primer de tot, agrair al degà i a tot el professorat de la universitat que ens ha encoratjat a dur a terme aquest guardó i, per tant, a premiar no només l'excel·lència acadèmica, sinó també l'excel·lència social dels seus estudiants. Des de Càritas Diocesana de Barcelona, treballem al costat de les persones més vulnerables de la nostra societat, no només garantint les necessitats bàsiques, sinó sobretot treballant per la integració d'aquestes persones a la nostra societat. Això ho podem dur a terme gràcies al suport d'una gran quantitat de voluntaris que ens ajuden en el nostre dia a dia en els diferents programes, que van des de programes de suport a infància i família, programes de suport a la incorporació laboral, formació, sensibilització, etc. També treballem per la denúncia de situacions d'injustícia social per aconseguir finalment sensibilitzar la societat i transformar-la. És per això com treballs com el d'avui, que premiem avui, doncs ens fan molta il·lusió perquè treballen en aquesta línia i estan alineats a la nostra missió. Per tant, gràcies als guanyadors i a tots els que s'han presentat també en aquest treball, per tenir una sensibilitat social i per abordar un tema tan punyent com és el tema dels refugiats. Creiem que amb estudiants que acabarem sent finalment líders d'empresa, aconseguirem tenir una societat socialment més responsable. Els guanyadors d'aquest premi són l'Àngela Linares Voces i el Daniel Montes Bautista. Ja estem arribant al final i us recordo que tenim un petit aperitiu en el qual tots esteu invitats d'aquí un moment sortint d'aquí d'aquesta sala i a fora. Bé, els últims reconeixements que donem és a uns alumnes molt especials perquè assumeixen la responsabilitat de fer-se representants de la resta de companys. I ja sabem que aquestes coses a vegades són gratificants, però també porten crítiques i, clar, fer-lo no és fàcil. Per tant, ho valorem molt que donin el pas endavant i ens ajudin a la relació amb tot l'alumnat, ens portin les inquietuds, les crítiques, a vegades també les queixes, però en molts casos també es permet fer d'interlocutors amb tot l'alumnat. Per tant, ara reconeixerem els delegats de l'últim curs dels diferents graus i diferents anys. Aniré cridant per graus i com que són molts, no sé si estaran tots, però cridarem grau per grau. Llavors, en primer lloc tenim el primer i segon, que és conjunt. Sí, perdó, el reconeixement, el certificat o reconeixement que donem, després el podeu passar a buscar per aquí al costat, perquè clar, com que són molts,
es costaria donar-los aquí mà a mà a tots, no? Però bueno, fem la foto i després podeu passar a buscar els reconeixements per aquí per al costat. Comencem, deia, amb els alumnes de primer i segon, que de moment són conjunts a Administració d'Empreses i Economia. Per tant, comencem pel Benedict Höger, Alejo Muñoz Gómez, Ariadna Campos, Anna Gelabert, Ainhoa Arias, Ernest Sánchez, Jaume Remisa, José Javier Almajano, sembla que no hi ha gaires d'aquesta gent, Marc González, Oriol Rodríguez, Màxim Sant Diumenge, Jorge Hostalet, Maria Sala, sembla que no han vingut. El reconeixem. Doncs continuem els de tercer i quart, ADE i ECO, i Economia. Miguel Gomis, Antoni Baixells, Ignacio Aguilar, Jordi Païssa, Mònica Villar. Ell sí que ha vingut. Passem ara al grau International Business Economics, és un grau que tenim completament en anglès, i per aquest grau els delegats han estat el Guillem Ponsa, Ricardo Sanz, Pablo Bistué, Víctor Recacha, Aleix Illa, Francesc Agustí. Sembla que tampoc han vingut. Del grau en Empresarials Management, el Marc Xicota, Juan María Castillo i Rubén Molina. Serà del doble grau en Administració d'Empreses, Economia i Dret, Marta Romo, Guillem València, Joan Albert Fabra, Alessandra Palomar, Eduardo Espuny, Javier Navas, Manuí Louchiu, Irene Marrugat, Maria del Mar Morell. Bé, doncs per acabar, no era l'última que els he delegat, sinó tenim una última distinció, que és la distinció que donem als 10 millors expedients acadèmics també dels nostres 4 graus. Començaré, doncs, pel grau d'administració d'empreses. Els 10 millors expedients han estat els següents alumnes: l'Ignacio Aguilar, Paola Sancho, Sara Oliva, Xenia Berrio, Elena Caballero, Maria Feixó, Laura Leonor Aparicio, Carla Blanco, Esther Sancho i Manuel Saló.
Del grau en Economia, els millors experiències han estat el del Marc Faraldós, Chloé Sara Sarrabia, Laia Bosque, David Catalán, Eduard Llorenç, Marc López, Alba Puixals, Ferran Esquius, Pau Fuentes i Andrés Montero. Del grau International Business Economics. Falten dos, sí. Del grau International Business Economics, Estudis Internacionals d'Economia i Empresa. Reconeixem a la Marta Muntada, Anna Barat, Mireia Guasc, Meritxell Oliva, Patricia Fernández, Pablo Recamán, Ayub Olafi, Alegra Piazza, Sandra Maresma i Anna Covelo. Grau en Empresarials Management, l'Alba Ruiz, Rubén San Pietro, Andrea Mellado, Laia Lloret, Cristina Pereira, Judit Baeta, Anna Engel, Eugènia Baget, Laura Rovira i Zoé Lesbros. Però estan malament els noms, segons. Estan malament els noms. Sí. Bé, un aclariment, sembla que estaven creuats aquí els noms dels graus, i jo ho hauria d'haver sabut perquè aquests últims eren, van ser alumnes meus per molta estona, així que recordo els noms. Aquests últims eren de l'IBE, d'International Business Economics, i els anteriors eren d'Empresarials Management. D'acord, amb això acabem aquest acte. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. I un altre cop, moltes felicitats a tots els distingits, premiats, reconeguts. Teniu un futur esplèndid per endavant i estem amb vosaltres, no ens deixeu, torneu sempre que vulgueu, aquesta és la vostra casa. Moltes gràcies i passem a l'aperitiu quan vulgueu.